Escaldem les cols de Brussel·les durant 2 minuts. Moment de coure les cols de Brussel·les al forn. Després d'escaldar-les 3 minuts, les he partit per la meitat, les he salpebrat, els he posat oli i les fiquem al forn. 20 minuts, a 200 graus. Per confitar els alls, primer els he de daurar, ben daurats, durant 3-4 minuts, fins que els veieu dauradets. I després hi tirarem els elements per acabar-los de confitar. Ara està a punt per tirar-hi aigua, vinagre, sal i sucre. Ja hi hem tirat una mica de vinagre, mig got d'aigua, una culleradeta de sal i un polsim de sucre. I ara uns 10 minutets així, fins que s'evapori tot el líquid, de fet. Veieu, ja tenim els alls confitats i caramelitzats. Només ens faltarà que acabin de fer-se les cols de Brussel·les al forn i farem el cuscús en un moment i després ho barrejarem tot. Sofregim una miqueta el cuscús i tirem la mateixa part d'aigua o de brou que de cuscús i ho deixem reposar fora del foc tapat 5 minuts i ja el tindrem fet. El cuscús està a punt de saltejar-se. La llimona tallada a dauets, els alls, les cols de Brussel·les i ara ho escalfarem una miqueta i ho servirem. Pot menjar-se temperat, però jo ho prefereixo calent. Ja tenim llest el cuscús de cols de Brussel·les, alls confitats i llimona confitada.